Molt bé, doncs obrim el Kdenlive i el primer que ens surt és aquesta finestra on ens diu com volem que sigui la nostra seqüència. Val? Per defecte clicarem aquí, 1080p, que és resolució Full HD, a 25 fotogrames per segon. De moment us explicaré què és cada cosa, però ens quedem amb això. I aquí s'obre el Kdenlive. Per entendre la interfície, aquí no es veu gaire bé, però mireu, aquí hi ha com unes petites finestres. Aquí hi ha dos monitors i aquí hi ha el timeline. Ara ho veurem a poc a poc, Per començar, anem a importar els clips, és a dir, portar els clips al projecte. Ara el que farem, doncs, per exemple, seran aquests. Tot això i ho emputxo cap allà. Hi ha una altra manera, Puc fer doble clic aquí i també se m'obre aquí per navegar i per trobar els clips. El més fàcil és anar aquí, buscar on estan els teus clips i tan senzill com arrossegar. Em preguntarà això és perquè veieu aquí que posa que jo el projecte l'he obert a resolució Full HD a 1080 i m'està dient, ei, però els clips no estan a 1080. Què vols que faci? Vols que els transformi a 1080 o vols que transformi el teu projecte a 720? Jo li dic que cancel·lar, li diem cancel·lar. I aquí amb un sol clic ja veiem que aquí està el monitor. Aquest monitor està casat amb això, val? No cal fer doble clic, amb un sol clic i puc clicar a la barra espaciadora o també ho puc moure per aquí. D'acord? Aquest monitor serveix per previsualitzar. Òbviament, d'aquests clips ens sobra tot això de la caqueta, tot això jo no ho vull. Jo vull el clip a partir de aquí, per exemple, des de que entra. Doncs me'n vaig al punt i apreto a la tecla del teclat I, de in. Està aquí i fins que gira. I quan es gira, clico la off. In, out. Els clips s'han de netejar, per això serveix aquesta finestra, per netejar els clips. I clico al mig de la pantalla i baixo cap al timeline. I aquí tenim el timeline o línia de tiempo, val? I aquest monitor està emparentat amb la línia de temps, val? Llavors, ara ja entenem que aquests dos monitors, aquest monitor és per previsualitzar i per netejar els clips, per descartar-ho d'abans i el de després, i aquest clip està emparentat amb la seqüència que estic fent, val? Vinga, seguim. Plano 2. El plano 1, veieu aquí baix, Ens hem quedat en quan es gira, no? Doncs el plano 2, quan es gira, no? Aquí, es gira. In, apreto la I. I s'apropa així, mentre està caminant. I apreto la O. In, out, clico al mig i baixo. I així, fent calaixets, vaig muntant la seqüència. La veieu, Li dono a la barra espaciadora, aquí baix. Mirem aquí, Veus? Ni tan mal. I així vaig construint. No té més història. Aquí on ho hem deixat? On s'està apropant, no? Doncs aquí, quin serà el punt d'inici? Doncs quan s'està apropant. In. I quan s'asseu. Per exemple, això cadascú, però és perquè enteneu més o menys com es va editant. Out. I, O. In, out. I aquí. I veig com queda el tall. Sí. I ni tan mal. O si a poc anem fent la seqüència. Això és una manera, però ho puc fer d'una altra manera. Vaig a borrar-ho tot. Clico, per borrar els clips és o clico botó dret i suprimeix l'element seleccionat, o clico i dono el botó del teclat de suprimir el que està dalt de tot a la dreta. O puc clicar a la tecla mayúscula i seleccionar, si tinc molts clips, tocar a la tecla Shift, ho selecciono tot i suprimir. Aquí he posat el in i l'out, però si no, també el que podia haver fet és baixar tot el clip i mireu, aquí,
apropo el ratolí al principi i clic, veieu? També puc fer-ho des d'aquí. Els clips també es poden retallar des d'aquí. El que des d'aquí no veus exactament què és el que estàs retallant, per això jo recomano fer-ho des d'aquí i fer align i out des d'aquí. Però bueno, suposem que fem align i out des d'aquí. In, fins que gira, out, i ho baixo. Jo després aquí ho puc retocar, I el puc fer més gran. Va. Una altra cosa que també puc fer és apretant la lletra X. Clac, puc fer un tall. He fet un tall. També puc apretar aquí, És el mateix. Apretar aquí que apretar la lletra X. I puc fer tants talls com vulgui. Ara, clar, allà on cliqui em farà un tall i jo no vull fer un tall, jo vull seleccionar. És apretant la S. O aquí, val? I llavors aquí ja puc seleccionar, això no m'interessa, etc. Val?